Amics, estic sumament emocionada d'escoltar aquests 40 violoncel·listes d'aquí del Bonvell i no puc treure del meu cap pensant en el Pau Casals, nen petit, que devia jugar
en aquesta plaça, aquest nen petit que anava damunt i davall per aquests carrers i anava a l'església a tocar l'orgue i a cantar el cor de l'església. El que ara sigui representat en aquest 40 aniversari de la seva mort per 40 violoncel·listes del seu, de la seva vila i dels entorns, ella seria molt emocionada. No tan sols perquè han tocat una obra que el mestre ha fet, el cant de la seva ànima envers el món, i ha fet un himne de pau i d'esperança, però també és l'ànima que tenia el mestre de músic i com a home. I és per això que és tan important que tots interpretem aquest desig del mestre, que la música arribés a tothom i que arribés als nens, als petits. Ell deia que cada nen era un miracle, que li tenim de donar música, coses boniques als nens, perquè no sabem si un d'aquests nens serà un Beethoven, serà un Mozart o serà un Shakespeare. No se sap. Tenim de nutrir l'esperit. I jo veig que aquí, a Catalunya, com diu aquest petit record que diu Casals no és mort, no, Casals és molt viu, l'esperit de Casals és aquí, i jo voldria que aquest Vendrell sigui la capital de l'esperit a través de la música, la capital del cello, on vingui tothom, perquè a tot el món es celebra el mestre. Avui hi ha moltes celebracions, però estic segura que hauria estat tan emocionat aquesta de les seves compatriotes, dels seus petits violoncel·listes, i de dir: continueu amb les coses de l'esperit, amb la cultura, amb la música, i diria gràcies a tots, i diria també els estimo molt, com els ha estimat a tots fins al seu últim dia, sempre pensant a Catalunya. Recordem el mestre.